Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Sap lo que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Què passa, gent del món? Ja estem en Tots Sants. Per això vos duem este vídeo tan especial. Són els dies en el que el món dels vius i dels morts se junten. I apareixen tota classe de criatures monstruoses. I d'això anem a parlar avui, dels monstruos tradicionals valencians. Alguns són simpàtics, altres són aterradors, però formen part de la nostra cultura. Quedeu-vos fins al final, que l'últim de la llista és per a nosaltres el nostre preferit i el més terrorífic. Comencem per uns certs molt famosos en la cultura europea, els donyets. En castellà, duendes, en català, follets, en anglès, leprechauns, són una espècie de semidimonis o esperits que ronden entre el bé i el mal. En València són els protectors de la llar i de les hortes familiars. Viuen amagats dins dels pous de les cases, d'ahir el seu nom, donyets de pou, o dins de les parets, i és molt difícil veure-los. Ajuden a qui cuida la casa i l'horta i s'encarreguen d'espantar a tots aquells que no ho facen. Són els responsables d'objectes que canvien de lloc, coses que se cauen de repent, llums que s'encenen i s'apaguen, sorolls estranys, aixina que més val no fer-los enfadar. En València també se conta que cada dia 31 de desembre apareix un home. Un home normal en apariència, si no fora perquè és l'esperit de l'any nou, del Ninou, i que té 365 nassos. Per això se li diu l'home dels nassos. La nit de cap d'any li creixen 365 nassos per tota la cara i va perdre un cada dia, fins a la nit del 31, que només li'n queda un. Se diu que viu en lo alt d'un arbre de València i que només baixa eixa nit, a caminar per lo carrer i a veure's de matinada l'aigua beneïda de les iglesies. Si el vols veure, ha de ser molt ràpid, perquè només se'l pot veure de reull, en els cantons dels carrers o en els reflex de l'aigua. També se'l coneix en altres llocs d'Espanya, on a vegades de nassos perd orelles o ulls, i se diu que és la personificació del déu romà Jano, el déu del començament, i que tenia dos cares. Però l'home que ve ara no és ni més ni manco tan agradable. Parlem del greixero o el saginer. Un home major, corpulent i desgarbat, que du un enorme sac a l'esquena, ple de xiquets que ha raptat per a menjar-se'ls. És un home molt malo, que camina per les nits buscant a gent, tant majors com xiquets, als que segrestar i menjar. En altres llocs se'l coneix com el sacamanteques o el hombre del saco, i és molt perillós. Si te'l trobes, fuig corrent. Però si creieu que ell era el pitjor, estàveu molt equivocats, pues en València existeixen monstruos molt més terrorífics, com un dimoni pelut, amb banyes, garres i dents esmolades, pates de cabra i un insaciable desig d'ànimes humanes, el Butoni, un ser del que pràcticament no se sap res, pues quasi tots els que l'han vist han desaparegut. Se diu que qui creu en ell mai el veurà, però que qui no creu podrà trobar-se'l i el Butoni se l'endurà a les profunditats de l'infern per alimentar-se de la seua ànima. Inclús durant el segle XVI se creà una patrulla nocturna en el Cap i Casal nomenada la Ronda del Butoni, que era implacable en els criminals, i qui sap si patrullava per evitar que el Butoni atacara la gent. I per últim tenim el que pot ser siga el pitjor de tots. Pot parèixer un pardalet, un bonico gatet o un inofensiu caragol, però resulta ser el més temible de tots els monstruos i dimonis valencians. Només el fet de nomenar-lo pot causar follia, paranoia i un estat de pànic immediat. O pitjor de tot, que aparega. Però deveu saber-ho. Se tracta de la quarantamula o quarantameula, un dimoni canviaformes que se pot transformar en qualsevol cosa, un animal, un objecte o a vegades en una persona. Camina per les teulades de les cases, provocant desgràcies i tota classe de mals. Macetes que se cauen al cap de la gent, veles que provoquen incendis, animals que moren de repent i sense explicació. Se diu que la seva verdadera forma és la d'una au demoníaca, com una mescla entre el cadàver d'una gallina i una au carronyera, en cua i garres de reptil, i seria una representació de les infinites formes que pot adoptar el mal. Bé, i fins així el nostre especial de Tots Sants. Per a vosaltres, quin és el monstru valencià tradicional preferit? Els coneixeu tots? Vos donen por? Comenteu ací baix en el hashtag monstruo. I també, si coneixeu alguna història popular on isquen estos sers. Doneu-li un bon m'agrada al vídeo. Recordeu subscriure-vos i activar la campaneta de notificacions. Compartiu el vídeo en tot el món. Ací baix teniu el nostre Patreon i tots els canals que tenim. Vos desitgem un terrorífic Tots Sants, però sobretot... No te baixes del món!